Aquest cap de setmana, Sant Martí és el districte a vèncer. Després d'haver guanyat les dues edicions del Correbarri, la resta de la ciutat té ara una nova oportunitat. Torna la cursa, que es corre amb els veïns. El Correbarri transcorrerà per 10 quilòmetres d'un recorregut força planer, amb sortida i arribada a la plaça del Mar. Es competeix de forma individual, però també hi ha una competició entre els 10 districtes barcelonins. La novetat d'enguany és una fira del corredor a l'antiga fàbrica Estrella Damm, amb xerrades d'experts i activitats prèvies a la cursa. El Tibidabo treu altra vegada el seu costat més solidari amb la Festa del Cor, un dia molt intens en suport als nens i joves amb problemes de cor. L'Associació de Cardiopaties Congènites celebra ja 20 anys vetllant pel dia a dia de les persones amb problemes de cor de naixement i les seves famílies. Més de 120 voluntaris treballaran en aquest 20è aniversari en una celebració amb moltes activitats per als infants i amb el tradicional enlairament de globus final. La música no és només cosa d'un al Festival Connexions, sinó un punt de trobada on sorgeixen fusions innovadores i on els artistes es repten mútuament. El taller de músics i el segell musical Bank Rover sumen esforços per tercer any consecutiu i reuneixen a l'escenari de la Sala Apolo alguns dels seus millors valors. Creuant voreres, pujant al tren. Artistes com el Petit de Calaril, Chicuelo o Joan Colomo actuaran acompanyats en una proposta única. Aquest any, a més, el Connexions es multiplica amb dos subcicles a les sales Jazzy Club i el Modos Bar, sota el títol Desconnexions. L'ego, o el jo, és el tema que ha proposat el Festival We Art per aquest any. Desenes d'artistes n'han reflexionat en una exposició plena de nous talents. Amb l'objectiu de dinamitzar la producció cultural contemporània a la ciutat, el We Art és una plataforma per als artistes emergents. Fins al 31 d'octubre, l'espai Transforma BCN acollirà obres de moltes disciplines artístiques, així com una inauguració amb molta música aquest dissabte. Les propostes no s'acaben mai a Barcelona. Feu-ne una bona tria i gaudiu del cap de setmana.